Bon vespre. Avui tenim de tot el programa. Acompanyeu-nos a la nostra passejada setmanal pels racons d'Ítaca. Per començar, mireu una part del menú. Una nova edició d'Art Jove a la categoria de curtmetratges ens ofereix un nou guanyador. En aquesta ocasió, el jurat ha triat l'aposta estètica de Jaume Carrió amb el seu treball Caragol treu banya. Art Jove és un concurs, però també una catapulta cap a l'exterior. Llums, càmera i acció. Art Jove s'ha mostrat un any més com una gran convocatòria per a tots els directors novells, i alguns no tant, de les Illes. 23 són els curts que el jurat havia seleccionat per a la gran final, i 8 els finalistes. Històries molt diferents els han captivat. És un curt que tracta fonamentalment de ser despedir a dues persones 3 anys després que ja ho haguessin deixat. N'Àlex, que és una estudiant de Barcelona, se'n va a Berlín a estudiar fora, des de la seva parella, i 3 anys després li ha donat moltes voltes, torna a Barcelona per inaugurar una exposició amb la idea de poder tornar amb el seu lot. I no és conscient que encara que ell hagi estat fora i tingui la mentalitat de que ha quedat tot en stand-by, en pausa, allà a Barcelona, les coses han seguit el seu curs i les coses no estan com abans. És principalment la història de la despedida a l'andana d'estren d'ells dos ja de forma definitiva. Un nin de només 8 anys troba una bústia americana que ha vengut amb una torrentada. Aquest lot viu en son seu pare a un paratge allunyat, no? És un lloc idíl·lic, inventar completament, que està allunyat de la civilització. Per tant, és bastant avorrit pel nin i intenta entretenir-se en qualsevol cosa. En aquest cas, la seva nova diversió, la seva nova jugueta, serà aquesta bústia americana. El meu curt tracta una mica sobre una reflexió entre qui és el botxí i qui és la víctima, no? O sigui, jugar amb quin tipus de personatge pot ser la persona que et mati. Jugar amb aquesta idea d'innocència, no? O sigui, qui és dintre d'un conflicte bèl·lic, la persona innocent. I llavors, amb l'animació, doncs, he aconseguit una mica tenir aquesta llibertat creativa, no? Art Jove és, sens dubte, un aparador per a tots ells. És l'única forma de que se vegin una mica els curtmetratges i de donar una mica de currículum i de tables, per dir-ho d'alguna forma, a la gent que està començant, que comença amb el curt, que és un format no professional, però que sí que és previ i necessari per poder fer el vot més llarg, i sempre és positiu, encara que sigui així d'una forma més endogàmica, i en aquest cas només balear que hi hagi plataformes de llançament de cultura i de joves talents. Art Jove és la proposta més interessant que hi ha per quant a cinematografia aquí a Mallorca, ja que no hi ha cap festival ni cap concurs important per ara, no? Per tant, crec que qualsevol que comença o que prova d'introduir-se dins aquest món és el seu primer certamen de referència, crec jo. Els que som els novatos, no? O sigui, els que comencem amb el món de l'animació o dels projectes, ens veuen una mica com els matxaques, no? Som els últims micos, no? D'aquesta escala de poder. I llavors sempre va bé que et donin una ajuda i que a més pots financiar altres projectes. La vilesa d'un nin que viu a un paratge allunyat i que, per deixar d'avorrir-se, disposa d'una bústia i de la visita diària del carter, és la història guanyadora d'aquest Art Jove 2009. Jo crec que ha vist el mateix que vaig veure jo quan vaig començar, més o manco, una aposta molt arriscada. Una pel·lícula que té tantes decisions encertades com equivocades, però que és degut als alts riscos artístics que han volgut dur a terme, no? I aquest és el resultat. Per tant, ells ho han sabut apreciar. És el primer premi important que he guanyat mai, no? Per tant, crec que és com un abans i un després, no? A partir d'ara s'ha acabat de jugar, no? És com que t'ho pots passar igual de bé, però anem en sèrio. El certamen Art Jove és més viu que mai.